Ja ha començat el cicle de cinema a la Fresca de Valldoreix i ho ha fet amb la comèdia francesa La Cage Dorée. I a mi m'ha fet molta gràcia perquè parla d'una família portuguesa que són uns porters i bueno, em fa una mica de gràcia perquè em sona una mica d'història personal meva. La plaça del Casal s'ha omplert de veïns que han gaudit de la pel·lícula i que en molts casos repetiran, ja que durant els 4 primers divendres d'aquest mes de juliol hi haurà projeccions per tots els gustos. Un consell de cinema en el que venen diverses persones d'aquí de Valldoreix i llavors tothom posa la seva opinió i llavors de totes aquestes opinions fem un recull, una selecció. A Valldoreix Cultura les visionem per saber quins continguts tenen si no les hem vistes i llavors triem les 4 que més apetitoses són pel públic que tenim aquí. Venim sempre que puguem i mirem la pel·lícula que és, però segurament vindrien igualment. El proper divendres 10, a 3:15 del vespre, la pel·lícula familiar Lego, la pel·lícula. Què és això? Vine amb mi si no vols morir. Podries dir què passa? Ets l'especial i la profecia diu que ets la persona més important de l'univers. Ets tu, no? Sí, sóc jo. Divendres 17, a les 10 del vespre, les aventures del film Divergent. Fa 100 anys, després de la guerra, els nostres fundadors van crear un sistema que creien que comportaria una pau duradora. I ens van dividir en 5 grups. I només pot sobreviure i prosperar si cadascun de vosaltres reclama el lloc que li pertoca. A tothom se li fa una prova per determinar qui som i a quin lloc pertanyem. Despediu-vos de les vostres famílies. Estàs nerviosa? No. Estic morta de por. Preparada? I divendres 24, a les 10, tancarà el cicle la pel·lícula El metge, basada en la popular novel·la de Noah Gordon. Solo siento. En la Inglaterra del siglo XI. ¿Nunca te has preguntado cómo somos por dentro? ¿Sabes qué hace la iglesia con los nigromantes? Quemarlos en la hoguera. Un joven descubre su verdadero destino. La muerte le busca. ¿Has sentido la muerte?